Els nens del club, que no? Mira, torna a començar. Va, tornem a començar. Va, explico jo també, va. Com està l'Eric? L'Eric, bé, no, la setmana que ve... Clar, llavors... És que això no es pot dir a la baixa, no és sèrio. No és sèrio, això, tio, no és sèrio. Ah, és que m'aprete, llavors sí que t'ha pillat, no? Monge, Lucas Buján, Enzo Ceballos, Eric Dorico. Merci. Bueno, a veure, què tenim? Mira, aquí acaba d'acabar el derbi, està jugant l'Àngel contra l'Isaac. Grande, Cisco Claret saludant a la càmera. Aquí estan. Després, a la última pista d'allí, tenim a la Blau i la Maria, que han entrat fa un quart d'horeta. I a la pista coberta tenim al Teo, que ara està descalzant. A mí, el Pablo. Sí, ara el Pablo está aquí. Vale. ¿Quieres decir tus redes sociales para que te sigan? Seguirme por la calle, por las redes no me sigáis. Está l'Edu també, mira. Què dius? Què dius, tio? Molt. Mucho. Carina, benvinguda. Que cabrón. Com esteu? Hòstia, quines ulleres me portes, Cisco. Sí, tio. Què dius? Ha hagut un xoc de Què passa? Com esteu? Adri, Com va? Insight en el vestuari. com ha anat això? Sí. Ah, perfecte. Aleix, què? Quan jugues? Una i mitja. Edu! Què dius, nen, que estàs gravant? Com estem? Vaig a gravar a la élite aquesta d'aquí. Hòstia, que bona, nen, pel vídeo. Com ha anat? L'únic que xoca bé. Què heu fet? Hem guanyat. Què heu fet? Bueno, el primer hem perdut el tiebreak. El segon l'hem guanyat. No saps ni on estàs, Oriol. Bueno, no ho sé. El segon l'hem guanyat el tiebreak, això sí. Bé. I l'últim 6-2 total. Demostrant que... A lo grande. A lo grande. Però Martín, és el partit important? El d'ara, Què ho saps? abans no va ser partit, però està jugant tot bé. Estava concentrat pel partit de la nit. Quin és el partit de la nit? De la plec, Què diu? Pista 3? Pista 3 de la plec. Pista 3, no, totes. Jugarem totes les pistes. Jugarem a totes les pistes. Allí sí que teniu fitxes, Sí. Intentarem assegurar una mica, també. Mira. ¿Qué tal? Si me grabes, Menjar un me bocadillo. vienen 20 placas de YouTube. Sí, andamos. Me farà un reportatge avui. No sé si està gravant. Enfoca'm i te venen 5 plaques. Que boca. Bé! Giratops. He guanyat Edux. M'he jugat contra Federico Velasteguín. El Cisco Claret m'han dit que ha fet un bon partit perdent 7-5 al segon contra la parella número 2. Així que enhorabona, Edux. Moltes gràcies. Com heu quedat? 6-3, 6-3. Bueno, m'ha de dutxar. Que vagi bé. Adeu. Adeu. Fins demà.
Com va aquesta teva derrota avui al sentit de la de part del seu primer gran Content, però amb si ens has papat el 5-7 i haguéssim pogut haver anat. No quiero pasar por delante. Hòstia, pues ahí pasa por... Encara queda. No, Declaracions. ets el protagonista, tio, del vídeo. Declaracions, tio, anaves. Declaracions. Vinga, Hem guanyat Coello Tàpia. això quedarà gravat. Sí, Tu cert. pensa que ho veuràs d'aquí 20 anys i diràs, jope. Per què vaig dir aquestes tonteries? Aquest és el Coello. Sí, Sí. exacte. El Coello. El Coello. Va, literal. Va tirar cap a dalt. Los últimos. No, aquesta no, perquè... Pots fer declaracions, ja anaves o no encara? No estàs preparat? És massa tard. Les has de fer, Acaben aquí el cel. El globo chupo ara fa mal, Joder. El globo chupo, el globo chupo. El globo para arriba, los nubes para abajo. Però el problema és que els vidres estan molt bruts. Llavors, quan fiques la càmera, es reflexa tota la llum. Gerard, el proper partit que juguis, apropa't una hora abans i neteges els vidres. Llavors et puc gravar el partit. Ara això està pues, en modo per fer entrevistes. Va, que et faci una entrevista d'aquelles ràpides, va. Sin nombre. Chisco. Golpe favorito. Más. Jugador favorito del golpe del Tour. Coello. El millor cop de dreta de l'escola del Padel Indoor. Sergi Navas. Sí. El millor voler al revés. També. També. És comodín, tu quan no sàpigues Sergi Navas. Ho agafa tot, això. També, rimar la bandeja, pues te donaria raó de la bandeja. Es fieta de Ahora. Voy a buscar.